La ciutat esportiva d'Amjad té en la seva curta història una primera gran tarda amb el juvenil A com a protagonista. Els cervesers han golejat el Mercantil i han certificat la tan esperada classificació per a la Copa del Rei. Als pocs minuts d'arrencar, Cesc s'ha regirat a la frontal, ha entrat dins l'àrea, retallat i ha creuat la pilota al pal llarg per anotar el primer gol i obrir el marcador en un partit on l'equip sabia que puntuant faria realitat l'objectiu. Tot i estar millor sobre la gespa, una imprecisió al darrere ha permès al Mercantil trobar l'empat en una jugada totalment aïllada. Tot i això, els cervesers s'han sabut sobreposar i han seguit arribant en perill. En aquesta acció, Adri filtra per Joan, que veu a Cesc a la frontal i amb un xut ajustat a la base del pal aconsegueix el segon per recuperar l'avantatge al marcador i reaccionar ràpidament al gol visitant. Aprofitant una passada similar a la que ha originat el segon gol, Joan Martínez s'ha quedat molt a prop del tercer, que ha arribat ja a la represa. Joan assisteix per Guillem, que no pot rematar en bona direcció, però l'esfèrica li cau Eric Alcaide i sol davant el porter no perdona. Un gol important per establir distàncies a l'electrònic i començar a assegurejar una victòria que ha segellat pocs minuts després Guillem. El davanter ha rebut a l'espai i ha batut el porter per baix per tancar 3 punts de gran valor. El Mercantil s'ha topat amb el pal en la seva única aproximació durant la segona part i Joan Raventós ha vist molt a prop el cinquè en una arribada clara a l'àrea que no s'ha pogut materialitzar. Amb el xiulet final ha esclatat l'eufòria a la ciutat esportiva. Amb 30 punts en 14 jornades, el juvenil A ja pot dir matemàticament que és equip de Copa del Rei per quarta temporada consecutiva i per sisena en la història del club de futbol d'Am. Enhorabona, equip!